Bueno, amics, l'èxode continua. Em trobe i l'acollida també, acolliment. Estic en l'Ajuntament de Burjassot, en València. Acaba de vindre un autobús ple de refugiats. Van a ser rebuts així per les autoritats municipals, supose. Jo tinc la satisfacció de que hagi vingut el grup familiar de Caterina, 5 persones, 2 dones, 2 xiquetes i el pare, que està malalt. Són acollits per els meus amics de Pego i Oliva, Andreu Moll i Nela Morera. Hem estat treballant conjuntament per a que vingueren. Es van quedar a 200 metres de la frontera mentre jo estava allí en el comboi i avui, afortunadament, ja poden estar així. Estan així i és una gran oportunitat per a ells i per a tots que puguen estar així sants i estalvis. Bé, agrair-vos a tots els ànims que esteu donant-nos i també donar-vos un missatge. València és una terra d'acollida, però acollim bé, per favor, acollim bé. Comptem les persones que estan organitzades per a evitar abusos, per a evitar tracte de persones i per a que les persones puguin tindre una documentació. Sense documentació no seran nens de ningú i seran pasto de persones que vulguin aprofitar-se d'elles. Fem-ho bé, per favor. Moltes gràcies.